Som Valencians és un partit polític que van crear en desembre de 2014 un grup de persones preocupats per el que està passant en València i estem preparant-nos per participar en les eleccions autonòmiques i locals de 2015. El nostre discurs se basa fonamentalment en millorar l'economia valenciana. Els valencians tenen un problema greu de finançació autonòmica i el que propone el nostre partit és que els valencians paguen menys imposts i que siga una agència tributària valenciana la responsable de recaptar els diners dels valencians. Volem que siga la Generalitat Valenciana la responsable de la seva finançació. Ja hem vist en 30 anys de democràcia que si el partit que governa a Madrid no se du bé en el partit que governa en València, ens podem boicotejar i al final som els ciutadans els que hi estem perdent. En aquest moment, en què el Partit Popular governa en Espanya, en Madrid i en València, continuem sense una finançació justa. Per tant, el que volem és incloure una agència tributària valenciana dins de l'Estatut perquè siguem els valencians els que directament recaptem els nostres impostos. D'esta manera hem estudiat que els valencians tindrien 6.000 milions d'euros més cada any. La terra valenciana, la nostra autonomia, és en aquests moments la quarta autonomia més pobra d'Espanya. Per tant, no té cap sentit que siguem els que més aportem a l'Estat i els que menys estiguem recibint. I efectivament, si la Generalitat Valenciana poguera recaptar 6 milions d'euros més a l'any, no tindríem un dèficit fiscal ni tindríem impagos a les farmàcies, ni als proveïdors, ni als autònoms i, a més, podríem reduir els impostos, que és la segona derivada que volem fer. Volem tindre major capacitat de recaptació per a després poder baixar els impostos. El nostre model econòmic és un model en què els autònoms no van a pagar quota si no produeixen, si no facturen. Els valencians, els autònoms valencians, han de pagar una quota, facturen o no facturen, el qual és completament injust. El nostre partit ha denunciat que els imposts que paguem en València, la pressió fiscal que patim els valencians, és superior en 2 punts a lo que, per exemple, paguen en l'autonomia de Madrid. I és difícil d'entendre que tant en Madrid com en València com en Espanya mana el Partit Popular. I és el mateix Partit Popular que eleva la pressió fiscal en València i la rebaixa en Madrid. Això el que produeix és que les empreses valencianes tinguin més difícil la seva implantació. Com els valencians som gent professional, volem fer un partit que estigui a l'altura dels valencians. Volem, d'una volta per totes, que n'hi hagi un partit que defenga els interessos polítics, econòmics, culturals dels valencians.